en unes colònies una nena va descobrir una cosa espectacular, que és que els monitors i inclús els cuiners no cobraven. Estaven a la colònia i fent les activitats i jugant i tot, i guitarra amunt, guitarra avall, sense guanyar diners. Que aquesta nena, parlant-ho amb alguns dels monitors, va resoldre una afirmació importantíssima, que és que en tot aquell curs és la primera activitat que feia on estava amb adults que no guanyaven diners amb ella, i això amb ella la va omplir d'alegria, però amb els monitors i amb els responsables de la colònia evidentment també. Mira, per què ho dic? Perquè a vegades ajudar els altres ens omple i ens pot portar una gran alegria, ens pot donar molta pau. A vegades en Déu, en Jesús, hi busquem també això, que sigui el motiu de la nostra pau interior, que ens doni un benestar espiritual, per dir, no? Estem una estona de pregària, ens pacifica, ens tranquil·litza. Jesús els diu als seguidors: vosaltres em busqueu perquè mengeu tant com voleu, per això em seguiu, perquè mira, aquí hem repartit pa, va per tothom i tots contents. Però el que ens ofereix Jesús de veritat és el pa del cel, que diu ell. I clar, aquest pa del cel demana molta fe, perquè no és només la bonomia de fer coses pels altres i buscar una certa pau interior, és creure, que és molt diferent. És donar un significat molt més profund a tota la nostra acció. Jesús ens convida un diumenge més a combregar d'aquest pa del cel, que és ell mateix personalment, el ressuscitat. I de la fe i de la vida que neix a l'Eucaristia surt tot. I al final aquest monitor que està regalant el seu temps ho està fent per amor a Crist i fruit de la vivència de l'Eucaristia. I tots acabem al mateix cap de carrer. Però és important el que ens mou, que el que ens mou als cristians sigui realment la fe. No només satisfer els nostres desitjos de millorar el món i la humanitat, sinó fer-ho des d'una profunda unitat amb aquest Crist, el ressuscitat, que és el que ens urgeix i ens dona forces per fer-ho. Doncs endavant i bon diumenge.